meva casa i en el meu jardí, la vida s'hi escorre plàcida, quieta. Jo hi visc a ple, i aquest amor a la vida fa ser-me tan sensible a les fines emocions que jo estic certa que a vegades sols sóc esperit. No és una al·lucinació meva. Quan jo era infant, els meus ulls es posaven amb amor a la nostra casa, perquè ho hi trobava tot allò meravellós que emplenava la meva imaginació, on tot m'embadalia perquè m'ensenyava d'estimar. Al nivel de la calle se abría el portalón del garaje, y tras él otras dependencias que, siguiendo la inclinación del terreno, acababan con el techo tan bajo que apenas podían servir de armarios. Tanto la verja como el portalón permanecían siempre cerrados con llave, y se nos había advertido que tuviéramos mucho cuidado en no asomarnos para que nadie nos viera desde la calle. Debíamos mantener distancia con la gente, incluso con las personas que paseaban y que nunca habíamos visto, porque de ningún modo pertenecíamos al mismo mundo. El carrer de Sant Bruno, com s'acaba de dir, està separat del centre. Tant és així que les dones que hi viuen quan van a comprar diuen «Me'n vaig al poble», conscients que viuen als afores. Era i és encara un carrer molt pintoresc, relativament estret. És el típic carrer del Maresme, avui gairebé perdut arreu de la comarca. Aquest carrer, que sortosament no ha canviat gaire, és format per 17 cases entre mitgeres, ben alineades i orientades a sol ixent. Estava desmuntat, de cap a peus. Vaig caminar arrossegat fins a l'església i em vaig asseure a les escales. Per sort no hi havia cap casament, ni cap enterrament, ni cap bateig. No buscava refugi espiritual, tan sols un lloc on poder pensar, fumar-me algun altre ducados i sentir l'aire gèlid que em bufetejava la cara. El cel estava ara cobert per una capa de núvols metàl·lics i era impossible saber on s'amagava el sol. De tant en tant, aixecava el cap i mirava cap al pis de l'Ari. Les finestres estaven tancades encara. Com aquell vell amant, a qui primer demanaves que fos el que no era, a qui estimaves però no volies, a qui et sabies unida i ho negaves. Així vaig estimar-te i em queixava del tancat del teu fer i del teu ésser. I em deia, què heu de fer que sempre torni a tu? Els teus carrers m'enduia a la memòria. Els teus silencis amples i el teu nom, tan sonor com les campanes, em repicava el cor. La nostàlgia em copsava i ho amagava. El perfil dels turons, els bosquets gràcils, i no volia saber com t'estimava. Fra Guillem m'explicava que els cartoixans enterren els monjos sense caixa, només vestits amb la seva cogulla. Així, els cucs s'ho mengen tot ben de pressa, afegia, i el mort torna a formar part de seguida de la terra. Quan aquella tomba s'havia de tornar a fer servir, tan sols calia cavar un nou forat, treure'n els ossos vells i ficar-los a l'ossari. Durant una temporada ben llarga, vaig somiar que els monjos m'enterraven viu, pensant-se que jo era mort. Em feia molta angoixa somiar allò, i sempre que ho somiava em despertava marat de suor i em costava molt tornar-me a dormir.